Perquè, bueno, diuen que passa una vegada a la vida, però, bueno, amb 66 anys, si he d'esperar una altra oportunitat, no sé si m'enganxarà una mica. Ara és el moment, i un bon moment, la veritat. Vingui gent a fer turisme bueno, i per reactivar una miqueta tot, no? Perquè això només es fa pujar la vibració i això ja ho comporta tot. Comprem més bicicletes, comprem mallots, no sé. I els que som aficionats, això ens fa viure molt in situ, que és el que... La veritat és que jo penso que tots els nens i els que som una mica més grans, a tots ens agradaria haver passat per aquest event, no? Llavors, doncs, és una cosa extraordinària. L'únic que vam venir ahir ja a un hotel aquí per poder ja gaudir de primera hora de tot l'ambient. I és magnífic, ens agrada molt. Vostè entenc que també li fa molta il·lusió. Sí. Ell és el que va amb bicicleta i jo és el que disfruto d'ell veient-lo i veure com està de bé i de fort. Aquí ja fa una estona i no ens mourem d'aquí, perquè sabem que si a la que ens movem ja perdem el lloc. Nosaltres a les 7 del matí hem vingut cap aquí, a les 8 ja estàvem per aquí agarrant un puesto. Sí, és que es devia de preparat perquè encara tardarà 4 hores a sortir. El sol, veure l'ambient és el més bonic, la publicitat passarà la caravana. Nosaltres soc aficionat al ciclisme de molt petit i he vist des d'Anquetil i Ostablinski i ha estat Durany, tots els ciclistes més importants. I veure el Tour és un aconteciment important a l'any. Després, avui una etapa de començament, és nerviosa, que no hi hagi caigudes, que és el que han de salvar els ciclistes, i suposo que se decidirà a l'escalada, a la pujada a Montjuïc els últims metres. Si no hi ha una escapada prioritari, perquè agarrar el líder del Tour al principi no li convé cap futur campió. Bueno, jo quan era jove, amb 12 anys vaig començar a córrer en bici i en aquell moment no hi havia dones corrent i el meu pare era molt aficionat i el meu germà corria i jo li vaig dir al pare, pues jo també vull córrer. I al primer moment no s'ho va prendre molt bé perquè llavors les dones no corríem, però bueno, vaig insistir una miqueta i ja va ser una època molt bonica. Vam fer un grup allí a les Terres de l'Ebre de ciclistes i érem 6 o 7 dones i anàvem per tota Espanya, que va començar la Copa Espanya, i la meva millor època de ciclista va ser llavors. La veritat que, mira, se fica la pell de gallina perquè fins que no he estat aquí no m'ho creia, perquè nosaltres sempre hem anat al Pirineu, a Sant Sebastià ja va ser, i jo, a Tarragona, tal, anem, però fins que no he estat aquí és molt emocionant i és el que no sabem si ho tornarem a repetir. El més gran del ciclisme ho tenim a casa, així que és superemocionant.